participants de forma presencial i tots els que ens seguiu a través de les xarxes socials, que són força més dels que estan avui a la sala. Abans de començar, em permetran una digressió, sisplau. Tinc a les mans unes lletres fetes des de la presó del Calameco que acabaven, responien a un escrit que havia fet, i acabaven, i això és el que vam valorar especialment, que tot i el context extremadament difícil, mentre éreu a les presons de Madrid, a la presó i a les de Madrid, deies, i un desig, i que continueu fent la tasca important en els drets dels infants, dels joves, com sempre feu, i que molts i moltes puguin gaudir de la vostra educació i del vostre mestratge. Gràcies per ser-hi sempre, Dolors Bassa. Per nosaltres va mostrar la sensibilitat d'una persona, el sentit del deure, no sé, la referència que éreu amb aquestes paraules, fins i tot doncs, en aquell moment, en unes circumstàncies tan difícils, i ens semblava que tenia un sentit reproduir-ho avui. Dit això, conseller, agraïm la seva participació en aquest acte. El passat mes de novembre, Víctor Massaguer, director d'Economia Social a Europa, patronal del conjunt de l'economia social formada, com clarament ens va explicar, per cooperatives, mutualitats, fundacions i associacions, organització interlocutora del Parlament Europeu, va pronunciar en aquest mateix fòrum una engrescadora i documentada conferència. La valoració que va fer del rol de la societat civil, de la reinversió dels possibles beneficis de les seves activitats en projectes d'interès general, del no tenir afany de lucre, del rol de motor econòmic per a la recuperació, ens va entusiasmar a tots els que vam poder participar en aquell fòrum social. L'economia social és solidària. Va ser una de les afirmacions concloents que vàrem escoltar i que compartim plenament. Avui us tenim aquí, conseller, conscients de que sou qui pot concretar el suport del nostre govern, del govern de la Generalitat, a aquesta economia social. Teniu a les vostres mans les mesures de foment de l'ocupació en un moment complex en el que s'incrementen, sembla, els llocs de treball, però amb unes condicions econòmiques com a mínim insuficients per poder viure amb dignitat en la nostra societat. En una societat, a més, en la que hi ha un 30% aproximadament de població vulnerable i amb unes taxes d'inflació que no auguren res bo. Tenim amb vos a qui pot promoure la concertació com a forma moderna de contractació de la prestació de serveis públics amb millors condicions per a les persones. I al referir-nos a les persones ens referim tant als beneficiaris com als treballadors que atenen aquestes persones en programes, en projectes de benestar social. Ens agradarà molt escoltar com penseu afrontar-ho i com des de la conselleria que lidereu us proposeu prendre mesures pel bé de la nostra societat, incloent en aquesta estructures intermitges que vertebren Catalunya, com són les entitats socials, com és l'economia social, que dinamitzem alhora l'economia del país i atenem des de la proximitat els més febles. Moltes gràcies. A mi em correspon fer una pinzellada de la presentació del conseller, per tant, dir-vos, com no podia ser d'altra manera, que és gironí, per tant, és nascut a Girona, nascut a Sarrià de Ter. Per edat podria ser el meu fill, ell és nascut l'any 79 i jo crec que també ho hem de posar en valor. És llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Estudis Territorials i Urbanístic per la Universitat Politècnica i la Pompeu Fabra i té un postgrau també en Dret en Ordenació Territorial i Urbanística també per la UPF. Ha estat vinculat des de molt jove a la política municipal. Em sembla que va ser regidor als 20 anys, per tant, molt jove. El 2007 va ser escollit alcalde, o sigui, va passar de regidor d'oposició a regidor de govern i després alcalde, i va exercir d'alcalde fins a l'any 2018, quan ja havia assumit la presidència del Parlament. Una presidència que també jo crec que és el president més jove que hem tingut en el país. Per tant,
va anar a les llistes a nivell de país per primera vegada el 2012 i ahir va tornar el 2015 amb aquell grup Junts per Sí, que és on vaig acabar de conèixer bé el conseller perquè anàvem junts. De fet, el coneixia com a alcalde per temes de treball i recordo l'esforç que va haver de posar com a alcalde quan en el seu municipi es va tancar una empresa importantíssima que era la Torres Paper i el temps i temps que hi va dedicar fins que es va tornar a obrir i com de quina manera va lluitar perquè es tornés a obrir amb una manera que afectés positivament a tota la població. Després, com deia, varen fer campanya en el Junts per Sí a Comarca Gironines i ell es va tornar a presentar el 2017 que jo crec que mai li he agraït prou i avui també ho vull dir-ho, es va presentar com a número 2 a les llistes per comarques gironines perquè va cedir el lloc en què em presentés jo com a número 1 que estava a la presó. I és veritat que es va presentar com a número 2 però va fer tota la feina del número 1, va anar a tots els debats, ho va fer tot i per tant jo crec que això ja demostra una generositat i una responsabilitat importantíssima que avui aquí també volia dir. Està forjat, per tant, en el món municipal, és defensor del parlamentarisme i la democràcia, per això no vull oblidar que serà jutjat per desobediència junt amb els altres membres de la mesa i que la Fiscalia li demana 1 any i 8 mesos d'inhabilitació per haver permès el debat en el Parlament. Dit això, també comentar que té 2 filles, l'Elna i l'Ada, i si és una persona que tenia molt clar els principis de la igualtat, els principis del feminisme, jo crec que haver tingut 2 filles encara se li ha reforçat més. Té passió per la natura i l'esport i això ho demostra a les xarxes socials amb les seves filles. Per tant, són uns temes que comparteix. Li agrada escriure i és molt defensor de les xarxes socials, malgrat el que rebem molta gent a les xarxes socials, fins i tot del TikTok amb les seves filles. I alguna vegada alguna d'aquestes podcast que hi ha tingut molt d'èxit a nivell general perquè pocs polítics s'atreveixen a entrar-hi perquè hi ha molts joves. Molt joves i, per tant, la visió és diferent de les altres, del Twitter o del Facebook o de les altres xarxes. Ella està a totes. Ha estat víctima d'espionatge informàtic i polític, però fins i tot en aquest punt n'ha tret el fruit en positiu perquè ha escrit un llibre que és Pegasus, l'estat que ens espia. Jo crec que això només és un preludi per explicar una mica el tarannà del conseller. Té una personalitat oberta i dialogant, fruit dels valors personals, de la tolerància i de la idea que té ell de la inclusió social. És hereu de la cultura de l'esforç, i els seus estudis ho demostren, que entén que cal treballar i lluitar per tirar endavant, sabent que ningú et regala res. I és molt respectuós amb totes les persones, però també amb la cultura, ho ha pogut demostrar, perquè a l'hora d'escriure en el llibre d'honor ha fet un gran escrit, que molts el que fem és gràcies per ajudar, gràcies per ser aquí i poca cosa més. Pues ell sempre escriu moltíssim. Li agrada escriure, li agrada molt llegir, i jo crec que és la síntesi del que diu el filòsof Francesc Torralba, com diu, ser un mateix, ser individu, requereix valor. I així és com és el molt honorable conseller. Per tant, molt honorable conseller, la teva intervenció sobre la transformació social verda, feminista i democràtica segur que ens dona lliçons de futur i de vida. Gràcies. Jo quasi que ja ho podria deixar aquí, perquè després de la presentació de la consellera Bassa, l'únic que puc fer és empitjorar les expectatives, diguéssim. Gràcies, Dolors, gràcies per les teves paraules. Certament, la Dolors ho deia, fa molts anys que ens coneixem, hem fet algunes batalles conjuntament i ella feia broma que deia que jo podria ser fill seu, diguéssim. Biològic no, polític sí. En tot cas, em considero en bona part fruit generacional de moltes dones i homes que abans sigui, per exemple, l'àmbit sindical, l'àmbit polític o l'àmbit institucional, han fet recorregut abans que nosaltres i especialment jo haig d'agrair tota la feina, tot el camí obert per la Dolors Bassa perquè ens ha permès a tots els que venim darrere doncs, seguir treballant. Per tant, moltíssimes gràcies, Dolors. Bé, jo si us sembla, aprofito
dos elements que han sortit en les dues intervencions. D'una banda, com deia la consellera Bassa, quines són aquestes transformacions en uns moments de canvis tectònics, m'atreveixo a dir. És a dir, estem vivint un context amb uns canvis que afecten l'arrel de les coses, que no són superficials, no són cosmètics. De fet, són canvis que expliquen una manera de viure que molt probablement, en gairebé tots els aspectes de la nostra quotidianitat, serà molt diferent, per no dir radicalment diferent, de la que vam viure abans d'entrar a la Covid. Això d'una banda, i de l'altra vull lligar precisament amb aquesta lectura, amb aquesta visió europea. Em va molt bé aquest plantejament més a escala europea per explicar una mica quins són els mecanismes de resposta a aquesta situació canviant que viu el conjunt del continent. Això és una obvietat, no ens afecta només a nosaltres, afecta tot l'entorn, particularment a Europa, i per tant el que m'interessa també exposar és com s'està reaccionant això, perquè al final d'aquesta reacció a nivell europeu hi ha una translació a nivell català, per tant, en tot allò que fa el govern de la Generalitat de Catalunya, que finalment té una repercussió en l'àmbit de l'economia social. I en aquest sentit, jo vull acabar explicant què és el que fem per promoure el pes, per millorar el pes de l'economia social i de les seves organitzacions en el context socioeconòmic del país i, sobretot, com ho fem a partir de la concertació. Per tant, com ho fem a través del diàleg entre el sector públic i el sector privat. Per tant, m'agradaria més o menys amb aquest esquema explicar-vos algunes de les coses que nosaltres veiem i que nosaltres estem fent. D'entrada, parlava del context europeu. A diferència de la crisi del 2008, la crisi financera, que va començar el 2008, però que va tenir sobretot impacte a Europa a partir del 2010, a diferència d'aquell moment, d'aquella crisi financera, avui Europa, i quan dic Europa em refereixo a la institucionalitat, però també a les diferents famílies polítiques que d'alguna manera o altra influeixen en el discurs general de la Unió Europea, està plantejant un tipus de receptes de resposta diferents, radicalment diferents. És a dir, si el 2008 els mantres, m'atreviria a dir-ho així, qualificar-ho així perquè els vam escoltar durant molt de temps, amb els quals s'encarava aquella situació, eren, d'una banda, l'austeritat, la contenció de la despesa pública. Recordeu, 2010, el missatge era les administracions públiques han de reduir la despesa, han de reduir el dèficit, han d'entrar en un marc d'austeritat, i això va acabar afectant les polítiques públiques. Vam entrar en un període de retallades, de les quals, per cert, no en vam començar a sortir fins al cap de gairebé 10 anys. Al cap de gairebé 10 anys i d'un govern de la Generalitat de Catalunya, en el nostre cas, com és el cas del període 2015-2017, que, per exemple, a través de l'acció de la consellera Bassa es va poder plantejar la renda garantida de ciutadania, per exemple. Un element que intentava recuperar bona part dels objectius que les polítiques públiques que havien estat retallades en el període del 2010 en endavant eren absolutament necessàries. Per tant, contenció de la despesa pública i aprimament del sector públic. Per tant, retallades, per resumir-ho, i desregulació. Aquesta va ser la resposta a la crisi del 2008. Avui, per sort, a Europa ho veu diferent. M'agrada entrar en aquest matís, diguéssim, perquè a la resposta d'avui ens sentim molt més còmodes des d'un punt de vista ideològic i d'un punt de vista d'eficiència. Intentaré demostrar-ho. Si en aquell moment estem parlant d'aquestes retallades i d'aquesta desregulació, avui Europa planteja una cosa que és l'autonomia estratègica. N'heu sentit a parlar. Les institucions, dia sí, dia també, inclouen aquest concepte en els seus discursos, en les seves explicacions públiques. Què vol dir autonomia estratègica? Doncs, entre altres coses, vol dir, per exemple, sobirania energètica, sobirania productiva, sobirania tecnològica. Això té a veure, efectivament, en la capacitat de poder ser un actor
que des d'un punt de vista de competitivitat pugui mirar a la cara els dos altres grans actors a nivell global, que són Xina i Estats Units. Sembla que me'n vagi molt enllà, i de fet potser m'estic anant molt allà, però ja ho aterraré això. Però m'interessa fer aquesta pinzellada perquè explica moltes de les coses amb les quals, o molts dels elements que hi ha sobre la taula i amb els quals estem treballant. I d'aquesta autonomia estratègica, amb conseqüència, amb coherència, el que ens proposa Europa avui és, d'una banda, una actitud expansiva des del punt de vista dels recursos públics. Ja no són retallades, són els Next Generation. Ja no és demanar a les administracions públiques, demanar o exigir a les administracions públiques que retallin les seves aportacions en polítiques públiques, sinó que són injeccions molt importants de recursos. Perquè parlem dels Next Generation, però podem parlar de totes les altres línies de finançament de la Unió Europea, particularment, per exemple, les que tenen a veure amb infraestructures, les que tenen a veure amb, abans en parlàvem, fons social, polítiques socials. Per tant, expansió des d'un punt de vista dels recursos públics, que té a veure també amb l'enfortiment del sector públic. Fixeu-vos que avui ja no es parla de menys estat i més sector privat. Al contrari, es parla de més estat. Un estat que intervé, un estat que té un component emprenedor, un estat, en definitiva, que marca unes missions, Europa parla molt de missions, sobre les quals hem de treballar i cap on hem d'anar, diguéssim. I Europa ens està parlant, per exemple, del Green Deal, la transformació verda. Per tant, missions que compartim sector públic i sector privat, però el sector públic fa el seu paper de lideratge. Aquesta vegada no se la recona, no se'l posa en un segon terme, sinó que se'l posa al centre de totes les decisions. Bé, aquest esquema parteix d'una doble convicció que jo crec que hem assumit tots plegats. La primera, que la resposta a la crisi del 2008, l'únic que va fer va ser agreujar les cicatrius, agreujar totes les bretxes. L'únic que va fer la resposta del 2008 és perjudicar, per consolidar les desigualtats. Va consolidar aquestes desigualtats, si no les va fer encara més grans. Repeteixo, fins 10 anys després no vam començar a recuperar els estàndards que havíem tingut abans de la crisi del 2008. I d'altra banda, una segona convicció, que és que no ens podem quedar només amb les cures pal·liatives, hem de transformar el model productiu. Si volem resiliència, si volem sostenibilitat, si volem posar les persones al centre, és necessari que transformem el model productiu. Què vol dir? Que transformem la manera com consumim, com produïm les coses, que és una altra manera de dir com i de què viurem els propers 10 o 20 anys. T'explico una anècdota referida a les meves filles. Durant el confinament, un dels dies va tenir un cert avantatge, diguéssim, a nivell de conciliació familiar, el confinament. Jo podia sopar amb les meves filles tot sovint, diguéssim, de fet, cada dia, quan estàvem tancats. I en un sopar comentàvem que la seva mare i jo som de la generació X, els hi dèiem, no? I els hi dèiem, vosaltres deveu ser millennials. I elles em van mirar amb una cara, que ho deia tot, una cara de papa, no entens res, no saps on vius, diguéssim, perquè nosaltres som pandèmials, em van dir. Jo no n'havia sentit a parlar. Després ho vaig buscar i efectivament existeix, diguéssim, el concepte de pandèmial. Pensava que m'enredaven, com sempre, aquesta vegada no, diguéssim. Bé, per totes aquestes generacions, pel que dèiem abans, perquè hi ha aquests canvis tectònics, és imprescindible que abordem aquesta transformació del model productiu per generar oportunitats. Això, Catalunya s'aterra amb aquestes quatre grans transformacions que ens proposa i que ens encomana el president Aragonès. La transformació democràtica, que vol dir canviar el marc repressiu de resposta al conflicte polític per un marc de diàleg i de negociació política per trobar una resolució democràtica al conflicte. És a dir, canviar la resposta que ha donat l'Estat, que està donant l'Estat al conflicte polític que viu Catalunya amb l'Estat, per una resposta democràtica que vol dir posar en mans de la ciutadania d'aquest país el futur que volen per Catalunya. Aquesta és la transformació democràtica que també volem liderar. Segona transformació, la transformació social. Abans ho deia, posar les persones al centre, canviar el model productiu.
pensant en com deia la consellera Bassa fa uns quants anys i que continua sent perfectament vàlid, que la millor política social és generar llocs de treball de qualitat i ben remunerats. Des d'aquesta perspectiva, per nosaltres ens va molt bé, ens funciona molt bé aquesta agrupació temàtica al govern de la Generalitat entre empresa i treball, perquè ens ajuda a explicar molt millor això, que la millor política social és treball digne i de qualitat. Posar les persones al centre, transformació social, és imprescindible. L'altre és també molt evident, la transformació verda, culminar la transició energètica. En aquest sentit, ens podem convertir, i això també té molt d'oportunitat econòmica, ens podem convertir en un pol europeu de generació d'energia neta. Amb això hi estem treballant, perquè, com us deia, no només és imperatiu des d'un punt de vista d'emergència climàtica, sinó també constitueix per si mateixa una oportunitat de creació de riquesa i de llocs de treball. I, finalment, la transformació feminista, que no és altra cosa que passar de la igualtat formal que marquen les lleis a la igualtat efectiva, que és la que vivim als carrers de les nostres ciutats i dels nostres pobles. Aquest gap és el que hem de resoldre. Ho hem fet molt bé legislant. Ara aquesta legislació, que té molt de transformació cultural també de les nostres societats, s'ha d'incardinar la nostra vida quotidiana desterrant el patriarcat de totes les decisions que ens envolten. Molt bé. En aquest context, d'aquestes quatre grans transformacions, el Govern de la Generalitat de Catalunya i en concret el Departament d'Empresa i Treball estem treballant en una doble direcció. Tenim aquestes transformacions i al mateix temps tenim un context socioeconòmic complex, complicat, en el qual acabàvem de sortir de la Covid, estem sortint de la situació de pandèmia, no? Vam viure la sisena onada amb Omicron a finals del 2021, encara vam el 2022 amb una altra perspectiva, anem millorant en aquest sentit, però ens ha sobrevingut la situació de guerra derivada de la invasió russa d'Ucraïna, que impacta en molts aspectes, abans ho comentàvem. Impacta directament, òbviament, amb la crisi humanitària que això genera i que, en bona part, també som corresponsables de gestionar. En aquest sentit, el govern està fent un esforç molt gran. Estem al voltant, no tinc les xifres actualitzades, parlo de xifres de la setmana passada, però estem al voltant de 15.000 refugiats ucraïnesos que han arribat al nostre país, de més de 1.000 nens i nenes escolaritzats als nostres centres públics. Per tant, aquí hi ha d'haver un esforç importantíssim de caràcter humanitari per part del govern de la Generalitat que estem fent. Però també hi ha les conseqüències indirectes que tenen a veure amb la inflació, parlava la consellera Bassa, que tenen a veure amb el preu de l'energia, per tant, amb el rebut de la llum i, per tant, amb les dificultats que, de nou, han d'assumir sobretot els més vulnerables, la part més dèbil del nostre entorn. Per tant, si nosaltres ens pensàvem com a govern que hi hauria una primera fase de polítiques ad hoc de resposta a una situació crítica fruit de la crisi sanitària, ara això s'ha d'allargar perquè ens ha vingut la guerra i, òbviament, no hi comptava. Però no abandonem aquesta capacitat transformadora de fons. I en aquest context, tant pel que fa a les transformacions de fons del model productiu, tant pel que fa a la resposta més peremptòria a la situació, l'economia social juga un paper capdalt, jo diria que més estratègic del que ha jugat mai. Perquè fixeu-vos que bona part d'aquestes transformacions corresponen a valors que l'economia social projecta, que té absolutament incorporats en el seu ADN, en la seva trajectòria, que tenen a veure, òbviament, amb aquest arrelament territorial, que tenen a veure, i per tant, amb un respecte i amb un ús responsable d'aquest entorn, que tenen a veure amb la generació de llocs de treball de qualitat i ben remunerats, per tant, d'aquella millor política social possible, que és la generació de treball, i que tenen a veure també amb un compromís amb la comunitat. Per tant, amb uns objectius que van molt més enllà del que és estrictament els de l'organització i que connecten amb aquest bé comú, que no només és necessari des d'un punt de vista ètic, sinó que és efectiu també des d'un punt de vista
socioeconòmic. Molt bé, nosaltres volem agafar aquesta posició estratègica que identifiquem, que reconeixem i posar-la en valor i, per tant, connectar-la amb elements que ajudin i que acompanyin el conjunt de l'economia del país i de la nostra societat. Per tant, volem fomentar aquesta economia social, dit en termes clars, diguéssim. I ho volem fer bàsicament amb tres objectius que ens hem fixat. D'una banda, millorar la competitivitat de les empreses de l'economia social. Ens passa que en aquest entorn canviant hem de fer un sobreesforç per continuar sent molt competitius. I això en el conjunt de l'economia, també a l'economia social. I en aquest sentit, nosaltres amb què volem ajudar? Com volem que siguem, que les empreses i les organitzacions de l'economia social siguin més competitives? D'una banda, ajudant al creixement d'aquestes organitzacions, musculant les organitzacions. D'una altra banda, fomentant la innovació i la introducció de la capa digital. La capa digital s'ha d'incorporar arreu, també aquí, òbviament, és irrenunciable. I, finalment, la millora de les habilitats i els coneixements de les persones que hi treballen, que en formen part. Si us hi fixeu, estic parlant d'inversió per créixer, d'innovació per ser més competitius, per digitalitzar, i de formació. Són tres elements que són transversals a tota l'actuació del Departament d'Empresa i Treball. Inversió, innovació i formació. Què més volem fer? Doncs incrementar també el nombre d'empreses, no només volem, i d'organitzacions, no només volem que siguin més grans, sinó que n'hi hagin més, i finalment aprofitar tot aquest capital que vosaltres heu acumulat al llarg de tots aquests anys per posar-lo a disposició de la resposta a aquells grans reptes que té el país, que tenen a veure amb aquell plantejament que feia inicialment dels canvis tectònics i que, entre d'altres, es materialitzen en reptes de sostenibilitat, els reptes relacionats amb l'envelliment de la població, que en aquest cas, com sabeu, nosaltres, des d'un punt de vista europeu, doncs aquí tenim un repte encara una mica més multiplicat, perquè per esperança de vida i, per tant, per envelliment de la població, aquí tenim uns elements diferencials que ens fan que hi haguem de donar resposta, amb clau molt pròpia, diguéssim. I, finalment, també respostes amb totes les bretxes que es poden obrir, que es poden generar fruit de tots els avenços tecnològics. Els avenços tecnològics, òbviament, són absolutament necessaris, irrenunciables, ens permeten, entre altres coses, per exemple, ser competitius a nivell industrial, però al mateix temps hem de tenir en compte que poden generar bretxes insalvables si no fem bé les coses. Per tant, aquesta resposta també és imprescindible. Molt bé, aquests són els tres grans objectius i els volem abordar amb eines que tenim a disposició al Departament d'Empresa i Treball. Si us fixeu, vaig baixant, diguéssim, cada vegada més. Algunes de les quals ja existien, ja tenen un recorregut fet molt positiu i en política, com en gairebé tots els àmbits de la vida, hi ha una màxima que diu que si alguna cosa funciona, no la toquis, diguéssim. I, per tant, hi ha projectes que nosaltres considerem que funcionen i funcionen molt bé i no només no els hem tocat, sinó que els hem alimentat encara més. Començant, per exemple, per la xarxa d'Ateneus Cooperatius, que va començar a l'època de la consellera Bassa, que ha seguit, que hem anat alimentant, que hem anat apuntalant, perquè ens sembla que és molt efectiu. Tenim ja 14 Ateneus cooperatius, a partir dels quals hi treballen 130 entitats de l'ecosistema, directament, 270 indirectament, i calculem que han generat més de 2.000 llocs de treball. Per tant, des d'aquest punt de vista, a nosaltres ens sembla que és un bon programa i per això el volem allargar i el volem encara dimensionar una mica més. I, per tant, hem plantejat un pla estratègic a 3 anys amb una dotació de 5,5 milions d'euros per reforçar aquests Ateneus cooperatius. Això d'una banda. De l'altra, un altre element és el projecte Singulars, que també segurament coneixeu. Un projecte que incloïa projectes subvencionables relacionats amb la reactivació econòmica, relacionats amb l'impacte estratègic, i hem afegit
el cooperativisme de plataforma i de distribució logística, un nou sector econòmic, un nínxol en el qual també hi volíem incidir. En aquest sentit, i gràcies a aquest programa, hem impulsat el naixement de més de 360 empreses, i això ha donat també, com els Ateneus Cooperatius, de l'ordre d'uns 2.000 llocs de treball. Per tant, seguirem en aquesta línia, volem reforçar la partida pressupostària destinada als singulars, perquè ens sembla que també és un bon instrument des d'aquest punt de vista i, per tant, no el volem perdre, justament al contrari. I estem impulsant, a banda d'aquests dos, un altre programa, aquest sí que és nou, però que ens sembla que també pot ser molt interessant, que és el de les comunalitats urbanes. Quina és la idea aquí? La idea és generar projectes de forta relació entre entitats de l'economia social i solidària i cooperativa i teixits urbans, comunitats de barri a les ciutats del nostre país. Per exemple, tenim un exemple molt concret que a nosaltres ens serveix d'il·lustració, que és el projecte Reus Compra Responsable, amb un sistema de transport sostenible des de tots els punts de vista, mediambiental, social, etcètera, i al mateix temps que ofereix eines de venda online al teixit comercial de proximitat de la ciutat. Per tant, teixit comercial de proximitat, entitats del tercer sector que ajuden en la logística, no? En l'última milla d'aquestes compres i d'aquestes ventes. Per tant, un projecte molt associat a cap on van les coses, que van efectivament cap a l'e-commerce, però al mateix temps que té aquest fort component d'arrelament en el barri, en el territori i en l'economia social. Programa de comunalitats urbanes i destinarem 10 milions d'euros amb la idea d'ajudar a 27 comunalitats de 22 municipis de Catalunya. I finalment, a banda d'entrar a l'apartat més legislatiu, estic parlant dels projectes més executius, volia posar també sobre la taula un element que també és molt important per nosaltres, que és el desplegament del Pla de Xoc de Polítiques Actives d'Ocupació. Per primera vegada a la història disposem de 917 milions d'euros per destinar a aquestes polítiques actives d'ocupació amb diferents programes. Mai abans havíem tingut tants recursos disponibles per aquesta finalitat. Ho estem fent, com dèiem, diferents programes, però fonamentalment procurem atacar tres dèficits, diguéssim, o tres elements clau des del punt de vista del món laboral. L'atur juvenil, òbviament. Els aturats majors de 45 anys i concretament els majors de 52, sobretot, i de llarga durada. I la bretxa de gènere, que també existeix en el món laboral. De fet, el 57% de les persones aturades en aquest país són dones. Per tant, atur juvenil, i això, òbviament, molt connectat amb el que representa i amb l'esforç que fa la Fundació Pere Tarrés, atur de llarga durada, per tant, cronificació de determinats casos, i bretxa de gènere, perquè, com en gairebé, per no dir tots els aspectes de la nostra vida, aquí també hi ha un impacte, diguéssim, del patriarcat, en aquest cas, fent molt més difícil que les dones trobin feina que no pas els homes. Volem actuar en aquestes tres línies, també tots els altres col·lectius, certament. Per exemple, doncs, estem molt orgullosos d'haver posat en pràctica el primer programa d'inserció laboral de persones del col·lectiu trans, diguéssim, que vam presentar l'estiu passat amb la Conselleria d'Igualtat i Feminismes. Ens sembla que és una política pública innovadora, necessària des de tots els punts de vista i, per tant, també està inclosa dintre del Pla de Xoc de Polítiques Actives d'Ocupació. Però són 917 milions d'euros que ajuden en aquest sentit. Un dels programes que hem fet és el de foment de la contractació de joves menors de 30 anys, que amb el qual paguem de l'ordre de 17.000 euros, una mica més de 17.000 euros per cada jove menor de 30 anys contractat per alguna de les empreses del país per un any. Bé, aquest és un exemple clar de com estem destinant aquests diners del Pla de Xoc de Polítiques Actives d'Ocupació que vehiculem sobretot a través del SOC. Acció de govern,
mesures legislatives, diguéssim, i amb això acabo, i en tot cas després segur que podrem entrar en un debat que al final és la part més enriquidora. Estem en ple procés d'elaboració de la Llei d'Economia Social i Solidària de Catalunya, que és un deute pendent que hem anat d'alguna manera doncs, reivindicant els últims anys i que és veritat que hem de saber abordar. En aquest sentit, el desembre del 2020 ja es van consensuar les bases amb l'AISCAT de com havia de ser i de què havia de respondre la llei. La llei el que vol és, d'entrada, establir un marc jurídic necessari per a l'economia social i solidària. Després, també el que vol és fomentar i promocionar aquesta economia dintre del context general de l'economia del país i, finalment, del que parla també és del reconeixement i la representativitat, això també és molt important, institucional de l'economia social al nostre país. La idea és que a finals d'abril tinguem ja el text per començar a fer ja l'última part, almenys la que correspon al govern del periple de la llei a finals d'abril, com deia, i per tant podem iniciar ja la tramitació que anirà acompanyada d'un nou procés de participació pública i per tant d'esmenes dels diferents agents. Però en tot cas, torno a dir, neix d'aquest consens previ amb l'AESCAT que ens sembla que és el que ha de vestir, no?, i que ha d'inspirar tot el text definitiu. Per nosaltres és important poder fer la llei, poder-la fer amb concertació, si volem que sigui inclusiva, si volem que sigui realment transformadora, que sigui al mateix temps flexible i, per tant, que doni cobertura a tothom, és imprescindible que la puguem fer de manera consensuada. La proposta de llei s'està treballant, insisteixo. D'altra banda, hi ha altres iniciatives. També hem tingut oportunitat de parlar-ne una mica abans d'aquest acte, que és, per exemple, la llei del tercer sector, que efectivament doncs, també el sector l'està treballant i nosaltres anirem acompanyant en aquest procés, per bé que aquí el focus es posarà més al Parlament que al govern, però en tot cas també anirem acompanyant en aquest procés, en la mesura doncs, que puguem i també tinguin en compte quins són els matisos que nosaltres veiem en el text i cap on creiem que s'hauria de dirigir, però en qualsevol cas amb la voluntat absoluta, com no pot ser d'altra manera, d'arribar a un gran acord també en aquest camp. Per tant, i resumeixo i tanco. Grans transformacions que s'han de correspondre amb les que fem a Catalunya, perquè si no, aquelles bretxes i aquelles cicatrius que es van generar el 2008 s'agreujaran i perdrem competitivitat i, per tant, això tindrà un impacte socioeconòmic i aquestes grans transformacions no les podem ni volem fer sols, les hem de fer de manera concertada i especialment pels valors que representa amb l'economia social i solidària, que és un actor irrenunciable a la història d'aquest país i que, si fins ara ha tingut un pes important, crec que ara encara n'haurà de tenir més perquè el nou model de país i de societat que volem té molts dels components que vosaltres heu defensat tradicionalment. Res més. En tot cas, moltíssimes gràcies per l'atenció i no sé com funciona, però segur que ara podrem establir doncs, algun tipus de diàleg que serà molt interessant. Bé, com funciona? Ara és el vostre torn. Aquest cas és una convocatòria híbrida. Hi ha persones que ho estan seguint mitjançant online i altres que esteu i heu vingut aquí. En principi, jo penso que per equiparar les intervencions uns i els altres les féssiu tothom per escrit. Els que estan online tenen l'eina del xat, poden formular la pregunta mitjançant el xat i jo me n'encarregaré de reproduir-la. Vosaltres que sou aquí teniu dues opcions. Escriure la pregunta en aquests targetons que us han donat i que recolliran els companys de la Fundació o bé l'habitual, que és la intervenció directa demanant torn de paraula. Sí que, com sempre, i a vegades infructuosament, demanaria que les intervencions fossin curtes, amb formulació de pregunta sobre allò que s'ha escoltat a la taula i no es convertir cada intervenció en una segona conferència, més que res perquè perjudica en els que volen i desitgen intervenir amb preguntes. Per tant, queda obert el debat. Aviam, hi ha una primera pregunta online que, parlant de preguntes curtes, té un cert quilometratge. Deixeu-me-la llegir per fer-me la idea.
La pregunta planteja que han passat més de 5 anys i no s'ha avançat amb una notable inestabilitat de les entitats que acompanyem la inserció de col·lectius en situació de vulnerabilitat i les activitats de formació per la millora de l'ocupació. Per què no s'avança? On està la dificultat quan bona part dels fons són europeus i es programen amb anys vista? Moltes gràcies. Bé, justament nosaltres el que volem és millorar per se, i de forma general, els mecanismes de coordinació, ja ho he dit abans, i de concertació. I al mateix temps també és cert que, diguéssim, per escala o per cascada, moltes vegades nosaltres també estem subjectes a les dificultats de caràcter tècnico-administratiu i de tempos que ens marquen les fonts de finançament, en aquest cas, com es comentava la pregunta, per exemple, Europa, Fons Social Europeu, però també conferències sectorials, etc. Procurem ser el màxim d'àgils possibles, volem ser el màxim d'àgils possibles i també trobar aquests àmbits de coordinació. Aquesta és la idea, diguéssim, en el conjunt del Departament d'Empresa i Treball i és l'esforç que volem que faci el SOC en aquest procés de transformació constant, diria jo, que ha de seguir el SOC, òbviament aquesta concertació amb les entitats és un element cabdal. Per tant, volem evolucionar en aquest sentit. És cert, d'altra banda, feia tota aquesta panoràmica, diguéssim, però a més hi afegiria una altra cosa, que és que estem en uns moments en què hem hagut també d'actuar molt en reacció, molt reactivament, per les diferents dificultats, algunes de les quals ja els hem descrit, que ens hem anat trobant, que ens hem trobat en aquests moments. Per exemple, abans us parlava del pla de xoc i les polítiques actives d'ocupació. Hem hagut de fer una repriorització o un redisseny d'alguns d'aquests programes, per exemple, per incloure els perfils de treballadors i treballadores ucraïnesos que van arribant. Vull dir amb això que també nosaltres tenim aquestes dificultats, però que són de caràcter conjuntural, estructuralment estic d'acord en que hem de millorar aquests mecanismes de col·laboració i de treball conjunt. Trenco el gel de les intervencions oral i moltes gràcies, conseller, per estar aquí. Sempre que el tercer sector se'l crida, et crida, doncs sempre respons i és molt bona notícia. Com també és una magnífica notícia veure la consellera Bassa aquí entre nosaltres. La pregunta pel conseller és, com a conseller d'Empresa i Treball, ho saps perfectament, el sector és un agent també d'ocupació i de generació de riquesa, aproximadament el 3% del PIB, més de 100.000 persones treballadores i és una xifra que va sortosament creixent. Malgrat això, se'ns interpel·la el tercer sector social sovint des de la perspectiva dels drets socials, des de les polítiques socials, i la consellera ho sap perfectament, no? En aquest sentit, voldríem saber quines eines podríem impulsar. Pot impulsar el Departament d'Empresa i Treball també per crear espais d'interlocució, de diàleg, en la línia del que exposaves, conseller, per incrementar el suport cap a la digitalització, cap a la innovació, cap a l'abordatge de polítiques estratègiques com les que tu mateix deies en l'àmbit ambiental. És a dir, aquesta transversalitat, més enllà de pròpiament les polítiques socials que estem més acostumats a ser tinguts en compte del tercer sector, com podem abordar aquests reptes? Bé, dues idees en aquest sentit, Roger. D'entrada, abans intentava explicar el que per nosaltres són les bondats de la unió entre empresa i treball, diguéssim. Òbviament, el disseny d'anteriors etapes, per exemple, l'etapa de la consellera Bassa, era associat a afers socials en aquell moment. Treball i afers socials, ara treball i empresa. Òbviament, això, encara que ideològicament no hagi canviat res, representem el mateix projecte polític, certament ens permet tenir unes eines o unes altres per treballar. En aquell moment n'hi havia unes, ara són lleugerament diferents perquè incorporem, diguéssim, aquesta mirada empresarial. I això ho volem aprofitar, diguéssim. Cada model té les seves parts positives. Les que té el model actual ho volem aprofitar. En quin sentit? Home, doncs també generant més cultura de participació, podríem dir-ho així, empresarial del tercer sector. A banda i a banda. És a dir, que l'administració reconegui l'economia social com, d'entrada, un motor econòmic, també,
moltes altres connotacions positives. I després entrem en el detall dels epítets que han d'acompanyar aquest sector econòmic. Però és un sector econòmic, per tant l'hem de viure així. Nosaltres volem que es visqui així. Això d'una banda. I de l'altra, també aprofitar aquest context, deia, per canviar la cultura banda i banda. L'administració hem de fer aquest esforç i jo crec que el sector també ha de fer l'esforç de veure'ns nosaltres com un interlocutor amb igualtat de condicions, diguéssim, que la resta de sectors econòmics. En aquest sentit, per mi és molt important la llei d'economia social del projecte de la llei del tercer sector. Poso, i això és més, diguéssim, un fill del propi sector i, per tant, ja l'explicareu, diguéssim, o ja l'anirem explicant. Però pel que fa a la llei de l'economia social, òbviament un dels objectius és el reconeixement d'aquest pes a nivell social, però també a nivell econòmic, i els mecanismes de representativitat i participació institucional. Per tant, aquí hem de trobar l'encaix. Ja ho sé, que a vegades una cosa és la formalitat i l'altra és la cultura intrínseca en les organitzacions. Per tant, nosaltres volem que l'administració, com deia abans, també vagi incorporant aquesta cultura. Però la llei també hi ha d'ajudar, en aquest sentit. Hi ha d'emmarcar també les regles del joc pel que fa a aquesta participació. A banda que després això s'ha d'aterrar diferents programes que té el Departament d'Empresa i Treball i el conjunt del govern, que vol dir el dia a dia, però que des d'un punt de vista més general o més conceptual, jo crec que la llei ha d'ajudar en aquest sentit. Perquè és veritat que la manca d'un text legal en aquest sentit ens ha portat a una inèrcia que no és negativa, que ha estipulat un tipus de relacions, però que no estan massa escrites enlloc, diguéssim. Per això és important la llei en aquest sentit. I volem treballar-la i ja us deia abans, el calendari és que aquest mes d'abril ja puguem tenir molt desenvolupat l'avantprojecte. Una altra pregunta escrita, d'una certa llargària també. Això d'escriure les preguntes no inhibeix. Jo diria que jo tampoc ajudo a donar respostes massa curtes. No. Aquesta diu que la nova llei de l'economia social que està preparant el govern té una mirada restrictiva de les entitats que en formen part en base al compliment i interpretació d'uns determinats criteris que no són comuns a tota la Unió Europea, per exemple, la governança democràtica. Dit d'una altra manera, no tota la realitat actual inscrita en els registres d'associacions, fundacions, cooperatives, mutualitats que desenvolupen activitat econòmica podran formar part de l'economia social. Per què no es vol optar per una mirada més àmplia i integradora? Jo diria que la mirada àmplia i integradora l'hem tingut, l'estem tinguent i la confirmarem, diguéssim. Ja he explicat abans, de fet els antecedents els coneixeu perfectament, que els principis estan consensuats amb l'ESCAT, diguéssim, i ens sembla que és un bon inici, diguéssim, amb diferents actors que fem aquest consens. La nostra mirada és la que es proposa en el text, i quan dic nostre, incorpora aquest acord previ fet i que no és d'aquesta legislatura, sinó que aquí cal reconèixer el treball fet a la legislatura anterior, a l'època del conseller Homrani, diguéssim. Però, en tot cas, és la mirada que parteix d'aquest consens, que és la nostra, i, en tot cas, hi haurà el periple també parlamentari en el qual, òbviament, molts d'aquests debats els podrem viure en el Parlament i, fruit de les majories, doncs, òbviament, la llei acabarà tinguent i diferents matisos que incorporin també, segur, els grups parlamentaris. Ara bé, a nosaltres ens sembla, diguéssim, que aquests principis que inicialment van inspirar la llei s'haurien de poder mantenir, diguéssim, en el text, en l'esperit del text. Després s'haurà de concretar i, òbviament, aquí hi ha posicions molt legítimes dels diferents actors que participaran de nou a la informació pública i després també vehiculats a través de les compareixences del Parlament, de l'opinió dels grups parlamentaris. En fi, hi haurà un debat, continuarem tenint aquest debat durant els propers mesos. La qüestió és que hi hagi una llei d'economia social com no hi ha hagut fins ara, i per tant comencem a tenir un instrument d'aquestes característiques que comenci a definir quin és el camp de joc i ens permeti, com reivindicava en Roger Civit, i estic molt d'acord, formalitzar aquestes relacions del sector públic i el sector privat, en aquest cas el de l'economia social. Una pregunta des del xat online. Hola, diu. Hola.
Hola. Vinculat al Fons Europeu Next Generation, caldria pensar en polítiques formatives per a joves que els apropin a les noves economies. Joves que han abandonat els estudis difícilment podran accedir a certificacions professionals nivell 2. Pregunta. S'ha previst programes innovadors que es basin en formacions a mida d'empresa i que permeti fer front a necessitats contractuals a les empreses? I posa un exemple, que si s'hi baixa el... Per exemple, els auxiliars... Per exemple, auxiliars d'instal·lacions de plaques fotovoltaiques. Trobem a faltar, a banda de la contractació de joves, altres convocatòries innovadores. Déu-n'hi-do, eh? No, però està molt bé perquè, de fet, és un element que forma part d'una manera nuclear, diguéssim, de l'agenda política del departament. I que parteix d'una premissa, que és la formació professional és fonamental per acompanyar la transformació del conjunt del model productiu, però específicament d'alguns sectors molt concrets. Per exemple, avui mateix presentem la posada en marxa del Centre de Formació Professional de l'Automoció a Martorell. Una eina que és imprescindible des del nostre punt de vista i també és una lectura que és compartida amb les principals empreses del sector per fer aquesta transició cap al paradigma de la descarbonització de la mobilitat del cotxe elèctric. Precisament perquè som conscients de que haurem de proporcionar noves habilitats, nous coneixements als treballadors i treballadores que ja estan en el sector i que hauran de fer aquesta formació per adaptar-se a la nova situació. El que exemplifica el Centre de Formació de l'Automoció de Martorell és el que volem acabar impregnant en tot el sistema. Des d'aquesta perspectiva, el que ens interessa és establir aquesta relació quotidiana i molt directa, que ja tenim, diguéssim, però que volem encara enfortir una mica més, amb els diferents representants dels sectors econòmics, de gremis, en fi, del teixit empresarial del país, amb tota la seva dimensió i amb tots els seus accents, perquè ens permeti dibuixar quines són les demandes de formació necessàries per fer front al moment actual. La pregunta es posava l'exemple d'instal·ladors o instal·ladores de plaques fotovoltaiques. Aquesta és una evidència. Si volem culminar la transició energètica, necessitem de l'ordre de 6.000, 7.000 nous instal·ladors o instal·ladores de plaques solars fotovoltaiques, per no dir també d'altres sistemes de captació d'energies renovables. Bé, aquesta és una necessitat d'avui, diguéssim, que és pels propers mesos, com a molt pels propers anys, diguéssim, i a la qual hi hem de donar resposta. Per tant, volem treballar el teixit empresarial perquè ens expliqui aquestes demandes i gestionar l'oferta de tal manera que s'hi pugui donar una resposta efectiva. És a dir, que si es necessita una cosa, puguem proporcionar-la. Una cosa, permeteu-me, estic parlant de treballadors i treballadores, és a dir, de perfils professionals, i se li pugui donar resposta. Però no només això, sinó que hem de fer forçosament l'altra part. Nosaltres quin tracte proposem al teixit empresarial del país? Escolteu, expliqueu-nos quines demandes teniu i nosaltres intentarem cobrir-les. Però al mateix temps us demanem que en contrapartida no us quedeu només amb una lectura de present, sinó que ens ajudeu a fer una perspectiva del que passarà els propers anys. És a dir, ja ho sé que avui necessiteu aquests perfils perquè la vostra empresa sigui competitiva, per poder créixer, per poder donar resposta als projectes que teniu. I nosaltres volem que això passi, per tant, ajudarem. Ara, també ens heu d'ajudar vosaltres vull dir teixit empresarial, per tant, empreses del país, a planificar què passarà d'aquí 5 a 10 anys. Quins perfils necessitarem en aquest marge perquè no arribem havent passat aquest termini i no haguem fet el treball previ i, per tant, ens tornem a trobar en una situació que anem, no?, molt, molt, molt a resposta reactiva. Ho estem treballant amb el Departament d'Educació per la part que correspon, òbviament, al conjunt de la formació professional, sobretot a la inicial, però també i sobretot, això ho estem treballant i ho volem treballar encara molt més intensament, a la part que ens correspon al Departament d'Empresa i Treball, que fonamentalment és
la formació professional ocupacional dirigida a l'ocupabilitat i la formació programada o la formació lligada a aquestes necessitats de les empreses. És a dir, i ho enllaço també amb la pregunta que se'm feia abans o el comentari que es feia abans respecte a la llei d'economia social. Nosaltres volem enfortir tots els mecanismes de concertació que ja existeixen. De fet, formal o informalment, nosaltres ens relacionem cada dia amb els diferents ecosistemes. Amb l'ecosistema de l'economia social, amb les empreses i les organitzacions que en formen part i també les seves organitzacions, diguéssim, que les aglutinen, igual que amb el conjunt de la resta del teixit empresarial del país, sigui a través dels sindicats, a través de les patronals, a través directament dels gremis o de les empreses. Aquesta concertació que ja es dona, que ja existeix, aquest diàleg és permanent, la volem, diguéssim, marcar i impulsar encara més. D'aquí també, com deia abans, que la llei d'economia social es fixi aquesta capacitat de relació, diguéssim, i l'inclogui, la formalitzi, perquè per nosaltres és bàsica. És bàsica des de tots els punts de vista, i torno una mica el que es deia abans respecte als principis de la llei de l'economia social. Per nosaltres això és un funcionament habitual en termes democràtics, necessari i saludable, aquesta relació quotidiana. I, de fet, volem defensar aquesta manera de fer. De la mateixa manera que ho volem defensar en el si de les organitzacions. Nosaltres el que volem és promoure també aquests instruments de governança democràtica al si de les institucions, al si de les organitzacions. Després haurem de veure com es concreta la llei i com fem aquest debat perquè tothom s'hi senti còmode. Però aquest ens sembla que és un element que és diferencial, que ens ajuda a nivell macro, que ens ajuda en relació del sector públic i el sector privat, però també dintre de les organitzacions i el volem fomentar, aquest principi de governança democràtica i concertada, diguéssim. Bon dia, felicitats, senyor conseller Roger, Dolors, benvinguda. És veritat que el tema que estem parlant avui és de moltíssima actualitat. El que és a nivell parlar de naturalesa és parlar de transformació. El que trobo que és molt trist és ara fiquem al centre les persones. Fins ara, què és el que hem estat fent? Els polítics, on han estat? És que abans no eren persones i ara sí? O sigui, la dona, ara és sensacional aquest ressorgiment que se'ns està donant, que estem fent, que estem lluitant, quan som nosaltres els que portem els fills aquí a la Terra. O sigui, estem en un moment d'evolució, estem en un moment de canvi, estem en un moment de transformació i això ho hem de portar a terme. Moltes gràcies. Completament d'acord, diguéssim, i la majoria de les preguntes que vostè es feia, diguéssim, i que tenen un component retòric, si m'ho permet, no els sé contestar, diguéssim, perquè és veritat que són incontestables fins a cert punt. Per no fer una lectura teòrica una altra vegada, per això insistia en com d'important és el canvi de mirada. No per fer un relat respecte a grans moviments a nivell polític que s'estan donant en el nostre entorn, en el nostre context, que això porta relativament. Si ho feia és precisament per exemplificar aquest canvi de mirada que per nosaltres és absolutament imprescindible i que és el que hem defensat sempre políticament. Jo vinc d'una tradició política republicana. Si vol, en síntesi, el republicanisme defensa tres grans principis. Molt fàcil i alhora tremendament poderosos, la llibertat, la igualtat i la fraternitat, que poden semblar principis molt de modest, diguéssim, perquè neixen a finals del 18, però en canvi són absolutament vigents al segle XXI. I, de fet, nosaltres volem reforçar aquest projecte polític republicà, que no és altra cosa que, efectivament, posar les persones al centre. I això en contrast amb projectes polítics i econòmics que hem viscut les últimes dècades que no posaven les persones al centre, posaven el capital al centre, la majoria de les decisions, i això és el que nosaltres també volem canviar. Representem una tradició política que defensa
aquest altre model. Ho hem fet sempre que hem pogut, que hem estat al capdavant de les institucions. Abans s'explicava els exemples que va liderar la consellera Bassa, però en podria posar molts d'altres, i ara, amb més força encara, també ho volem fer, perquè estem en uns moments, efectivament, de transformació. Bé, no hi ha més preguntes. Estem a 5 minuts d'acabar l'acte. Aprofitaré aquests minutets per fer una mica de periodista, una pregunta molt breu. Vostè ha fet una presentació de projectes engrescadora. Hi ha la complicitat de tot el govern? Estic pensant en les carteres que fan números. Sí, sens dubte, diguéssim. El que hem explicat ja té partida pressupostària i tenim la certesa de que els hi podrem donar més recursos. Els pressupostos del 2022, de fet, del Departament d'Empresa i Treball, tenen un creixement per sobre de la mitjana de tots els altres departaments, diguéssim. És a dir, això d'alguna manera dibuixa, no?, o visualitza quin és el convenciment al conjunt del govern i en particular, òbviament, del president Aragonès, de com d'important és aquest departament des de moltes visions, diguéssim, però fonamentalment en dos pilars que són claus. Ho hem dit, el treball és la millor política social que hi ha. Per tant, des d'un punt de vista de polítiques públiques associades al benestar i a la prosperitat compartida, les de treball són irrenunciables. I de l'altra, a nivell d'empresa, que estem en uns moments que, malgrat totes les dificultats aparents i que hi són, també està farcit d'oportunitats que hem de saber aprofitar per generar riquesa, per fer prosperitat compartida. Per tant, dos elements que són absolutament transversals, tot i que es corresponen al nostre departament, però que són transversals al conjunt del govern i a la complicitat de tots els departaments, sens dubte. Doncs molt a mi em toca el capítol d'agraïments finals, tant a les persones que han estat pendents del debat online, com a vostès que han vingut aquí a la sala de la Facultat de la Pere Tarrés. M'ha fet molt feliç, jo vaig ser també a la ponència que va fer la consellera d'aleshores en el Fòrum Pere Tarrés i m'ha fet molt feliç tornar-la a trobar aquí. I agrair-li també al conseller que demostra una cosa, que per fer gestió primer s'ha de tenir ben rumiada la realitat i rumiada d'una manera barroca. I ella aquesta reflexió la té feta. I per darrera cosa m'he sentit molt còmode amb l'hegemonia gironina de la taula, perquè la meva família és de Maçanet de Cabrenys. Moltes gràcies a tots. Molt bé.